Pedro, Martín, Luigi, germans Pons, Manel, David, Alba, Ivan, Núria, Alan, Marc i Jair. Jaume, sisplau, dona'm els llibres i deixa'm marxar. Collons, em vas trucar l'altre dia, hòstia, i tu vaig dir que això portava una mica de feina perquè tinc d'escriure-ho bé. Tu, de més, que quan tu és cara, ja et fot el camp amb aquests, vas amb el teu trineu, que no pagues ni la gasolina, que vas d'orella, i vas a repartir interessos de papers, digue-la, i després demà fem els altres. O sigui que no et queixis, vale? No tens res més que fer, tu. Llavors agafes i fer feliç a la gent i porta'ls els llibres a casa seva i deixa't d'hòsties. Interessos de papers? Doncs vinga. Poseu-vos amb el www.jaumecreixell.com, encarregueu el llibre, jo us el signo, I jo us el porto a casa. I si no tinc raó... me la talla em faig monja. Bon Nadal a tothom.